Els alumnes de l'Institut de Tremp han exposat els seus treballs fotogràfics basats en emocions en una paret de Tremp perquè siguin visibles per tots els veïns i veïnes. Es tracta d'un projecte realitzat al centre per l'Associació Fotogràfica del Pallars en el marc del 20è Pla Comarcal Jussà Educació. Perquè és important que l'alumnat, sobretot aquest alumnat adolescent, que normalment fa moltes fotografies i les puja a les xarxes socials, doncs és important que sàpiguen què és el que volen expressar amb aquelles fotografies. I llavors, per això, que sàpiguen expressar les seves emocions amb les fotografies, doncs és un plus. És una cosa que la tenen molt, molt a l'abast, perquè la tenen tots, en fan pràcticament cada dia tots els alumnes, amb la qual, doncs, quan hem començat a plantejar-los per què feien les fotografies, quines emocions, que era una mica també l'objectiu del taller, quines emocions hi havia al darrere i que tiressin imatges, doncs, que poguessin dir alguna cosa per explicar alguna cosa o comunicar alguna cosa, doncs ha sigut molt més fàcil i s'han engrescat sobretot a la part més pràctica. L'Associació Fotogràfica del Pallars ha impartit el curs als diferents instituts de Tremp i de la Pobla de Segur, i els ajuntaments de les localitats han facilitat que es poguessin imprimir les fotografies en gran format per tal de ser exposades al poble. Per poder-les penjar, per una banda, tot el que és la façana del carrer Francesc Macià del Col·legi Maria Immaculada, o aquí al cap del passeig, on hem tingut fins fa poc doncs unes fotografies que també havien ficat l'Associació de Fotografia del Pallars, doncs si els podíem ficar aquí. Tant un lloc com l'altre són llocs de pas, un perquè és a direcció a Hospital Cap, i tota la gent que va al col·legi, i aquí perquè és que és el lloc de pas de tota la gent de Tremp o de fora de Tremp que passen per aquí, no? I per tant jo penso que és una bona manera d'ensenyar la feina que fan aquests estudiants. Aquest taller s'ha fet a l'Institut de la Pobla de Segur, al Col·legi Maria Immaculada de Tremp i a l'Institut de Tremp.